Hola famílies, bon dia. Bueno, avui parlarem una mica sobre un tema força controvertit i és el de la castració. Val? Molt sovint, quan una família o una persona decideix ampliar la família amb un gos, si no és de protectora, doncs sorgeixen molts dubtes, sobretot si és cadell, de castració sí o no i quan. Bueno, això, com moltes altres coses en els gossos i en la convivència amb els gossos, requereix, diguem-ne, d'una meditació i d'una reflexió que ha de ser profunda i que ha de ser amb temps per prendre, diguem-ne, la millor decisió possible i sobretot que la decisió també estigui basada de forma, diguem-ne, ètica i que no sigui una decisió per mira, així d'aquesta manera faig la castració i m'estalvio doncs, els cels en les femelles i en els gossos que poder tinguin més testosterona i tinguin com més ganes d'activitat i més energia, que això no té per què ser així, però bueno, són arguments que es diuen, val? I al final crec jo que un dels criteris a la decisió de si hi ha una castració o no, primer no ha de ser avantposar diguem-ne, les necessitats o els desitjos de la persona davant del gos, que malauradament molt sovint és així. I això ha de ser un criteri com molt clar, no? Un criteri ètic molt clar. O sigui, davant de tot va el benestar del gos i què és el millor per ell, per al seu desenvolupament i per la seva la seva evolució biopsicosocial i que després tingui un desenvolupament sa i que li aporti qualitat de vida. Val? Llavors, com ja sabem, fins ara el que es feia molt era castrar molt prematurament, cap a partir dels 6 mesos, i inclús en les femelles en aquesta edat, abans de que li vingués el primer cel, perquè es deia que això llavors n'afavoriria tumors de mama en un futur, etc. Però és que ja des d'un temps cap aquí ja la cosa va canviant, afortunadament, perquè mitjançant alguns estudis i també a través de l'observació dels que tenim femelles sense castrar des de fa molts anys, doncs, bueno, el que s'està veient és, i ara la ciència sembla que dona resposta una mica a tot això i dona, diguem-ne, consistència, és que si es castra una femella, sobretot, i mascles també, però en femelles passa molt prematurament i no es deixa que hi hagi una maduració hormonal, el que passa és que si l'individu ja té una certa tendència a ser un individu insegur, que té un temperament més poruc, amb molta més tendència a ser molt reservat, molt tímid, tal, i amb moltes inseguretats, això, el fet de la castració tan temprana, tan primerenca, el que fa és fomentar tot això. I impedeix, evidentment, un desenvolupament òptim a nivell hormonal. I quan això passa, després tenim, diguem-ne, a la societat,
doncs, gossos i gosses que tenen doncs, moltes inseguretats i que després això es veu reflectit com a conseqüència en comportaments i a no arribar a desenvolupar certes maneres que amb el suport, diguem-ne, d'alguna manera, de les hormones, els hi haguessin ajudat a adquirir un resultat molt més òptim de comportament, val? I afrontar d'una manera més segura les coses. Jo no soc dels que crec en el tema no? Aquesta tendència que també passa amb els humans, que tot és hormonal. I jo, personalment, penso que és un tot. És a dir, les hormones fan la seva feina, sabent com funciona, doncs hem d'anticipar-nos i acompanyar el gos a que es pugui desenvolupar bé i que les hormones doncs, facin la seva funció, però alhora tot el que és ambiental, és a dir, la família, les relacions amb altres gossos fora de casa, amb altres persones, tot el que és ambiental i relacional, superimportant, fa l'altra part de la qüestió. Per tant, diguem-ne que hi ha com 3 o 4 pilars bàsics que són molt importants i molt fonamentals a l'hora de que el gos pugui desenvolupar-se d'una manera sana i equilibrada psicològicament. Llavors, quin seria l'edat si volem esterilitzar un gos o una gossa? Doncs hem de deixar tot el període de desenvolupament hormonal perquè es pugui desenvolupar el màxim possible, i jo diria que és a partir dels 2 anys i mig, 3 anys aproximadament. Val? A partir d'aquí ja podríem valorar si podem castrar o no, esterilitzar o no, i després s'hauria de mirar també quina és la millor manera d'esterilitzar, també depenent de mascle o femella. Val? Que això ja ho tractarem en un altre vídeo, val? Però sí que m'agradaria que arribés el missatge i la reflexió de que hem de fer una reflexió profunda a nivell de família per prendre la decisió, i sabent que això, que si es fa molt prematurament, això tindrà unes conseqüències més que complicades, i que aquí ja sí que no hi ha marxa enrere. Un cop feta l'esterilització, aquí no hi ha marxa enrere. Per tant, crec que és bo, perquè al final per això has decidit tenir conviure amb un gos i ampliar la família amb un gos, que és de rebut i un benestar pel gos, i sobretot si és femella, en el sentit de, doncs mira, esperem tots aquests 2 anys o 3 anys fins que acabi de desenvolupar-se, i després ja valorem. Per què? Perquè al final, i jo això sí que ho estic veient amb les gosses de la família, la Canela, la Boira, la Luna i la Linda, de que sobretot en els 2 o 3 primers anys, cada cop que han passat un cel, aquestes hormones les han ajudat a sentir-se més segures davant l'entorn, davant les circumstàncies que tinguin al davant, a sortir al carrer, en els passejos, a la relació amb altres gossos, etc, etc. I això sí que és una cosa que jo he pogut comprovar i constatar de manera empírica, convivint amb les gosses, i ho puc dir ben clar que és així, però claríssim. Perquè a part, ho tinc registrat, etc, i per tant ha sigut així. I les famílies que venen al Guet i que per exemple, amb el tema de la Canela, que han viscut una mica tot el procés de les inseguretats que tenia a l'inici, quan era cadelleta, i a mesura que ha anat passant els cels,
i com això, juntament amb el treball i la feina que he hagut de fer i amb el guet, doncs la gossa ha guanyat una seguretat molt, molt important. Sempre tindrà un temperament més poruc, tal? Sí, clar, perquè és la seva manera de ser. Però si s'hagués castrat, esterilitzat molt prematurament, el que hagués passat és que s'hagués trencat tota aquesta formació, aquest desenvolupament, i hagués comportat doncs, que es quedés en aquesta situació perquè hagués, diguem-ne, tallat d'arran, d'arrel, tota la funció que tenen les hormones i que ajuden en el desenvolupament tant psicològic com químic com biològic dels gossos. Per tant, a l'hora de decidir, això és un element que hem de tenir molt present, i aquest argument que tindran tumors de mama si no esterilitzen abans del primer cel, etc., no és cert. És a dir, hi ha estudis veterinaris que es van fer fa molts anys, en aquest sentit, i que indicaven una mica això. També n'hi ha d'altres que no, per això dic que s'han de veure molt bé qui financia els estudis, etc., com a les farmacèutiques, una mica igual, però a part d'això, s'ha de pensar una mica també amb sentit comú i s'ha d'observar què és el que passa doncs això, amb els gossos que conviuen amb nosaltres. I això, i en el cas que decidim fer-ho, doncs fer-ho més tard perquè jo, amb famílies que venen aquí al guet, mascles com femelles, ho he anat veient i tot el que hem pogut endarrerir la castració de gossos adoptats, que eren cadells, ha afavorit el seu desenvolupament. I si ho haguéssim pogut allargar més dels 2 anys, hagués estat molt millor per als gossos que malauradament, per obligació de contracte, se'ls ha obligat a castrar-los de forma ràpida. Per tant, tot això s'ha de fer una reflexió molt profunda, també les protectores, associacions, etc., col·legi de veterinaris, etc., i allargar aquests processos d'esterilització i de castració perquè els gossos necessiten desenvolupar-se. I que una gossa, per exemple, pugui desenvolupar tumors de mama, no ho farà que la castris molt prematurament abans del primer cel, sinó que quines coses i quines situacions afavoreixen que hi hagin tumors de mama o d'altres tipus? Doncs primer l'alimentació. Després, si la gossa, o el gos, però la gossa, en relació amb els tumors de mama, té una vida molt estressant o no. Ja sabem que l'estrès afavoreix la reproducció dels tumors. La qualitat de les seves relacions socials, la qualitat de les seves relacions familiars. És a dir, hi ha molts més factors que poden incidir en la producció de tumors de mama que no pas el fet d'haver-la esterilitzat de forma molt primerenca. Per tant, això és una qüestió que hem de tenir molt present i quan decidim conviure amb un gos i ampliar la família, doncs dir, si és un cadell, doncs allargar els processos, allargar-los i deixar-los que es desenvolupin i després ja decidirem. Perquè això de castració per decreto ley no afavoreix, perquè hi ha individus que no els hi va bé. És així. Hi ha individus que no ho necessiten, en absolut, al revés. Els hi fem un favor molt, diguem-ne, negatiu. O sigui, pensem que els hi fem un favor i al final els estem produint una
una conseqüència de per vida que ja no té remei. Això. Per tant, no tinguem tanta pressa en esterilitzar, allarguem els tempos, observem el nostre gos i deixem-lo desenvolupar-se d'una forma sana i equilibrada i després ja valorarem. Però el que sí que és clar és que la castració, si es fa, s'ha de fer a partir dels 2 anys i mig, 3. Abans, no. Així que, això. Si t'ha agradat el vídeo, doncs dona a m'agrada i comparteix amb amics, familiars, etc. perquè aquesta manera d'entendre la vida compartida amb gossos doncs, arribi a més gent. Així que gràcies i fins la propera.